Tireu les pomes que se us han picat. A partir d'ara segur que ni les pells tirareu. I no és licor el que farem. Com a ingredients necessitarem 1 quilo del cor de les pomes, les pells o les pomes rebutjades, 1 litre 200 d'aigua i 250 de sucre. Una bàscula o un pot medidor. També necessitarem un recipient adient per fer la fermentació, un drapet de cuina i un cordill. A banda, colador. I començarem barrejant l'aigua amb el sucre. I fent un incís amb aquest punt, jo amb aquest pot només hi he pogut posar la meitat dels ingredients que us he proporcionat. Ho barrejarem, ja sigui amb una cullera de fusta o en aquest cas ja que queda molt més ben dissolt i més ràpid, amb una trituradora. Incorporarem la poma que prèviament haurem tallat. Jo us he de dir que a la que veig una poma malmesa la tallo i la fico al congelador i així vaig fent calaix. I ara sí, ho tapem amb el drap i amb el cordillet. Ojo! Això de respirar perquè és una fermentació i com a qualsevol fermentació, si no té sortida és perillós. I més, si tenim un pot de vidre, mos podria acabar petant. Ens anotarem el dia en què ho hem fet perquè la fermentació va entre 2 i 4 setmanes, depèn de la calor que faci. Ara, això sí, cada dia durant els 3 o 4 primers dies ho hem de destapar, comprovar que fa olor a fermentat i barrejar una miqueta per a treure-li l'excés de gas. Mireu quina bona pinta que fa això. No em podeu dir que és difícil, Com sabem, doncs, que ho tenim al punt? Simplement s'heu de guiar per la part visual. Un cop deixa de fermentar, és que ja està perfecte. I com no podia faltar el truqui del vídeo. Si fiqueu els dits, se us farà un tel, com quan mengeu les olives directament del pot, exactament igual, però no s'ha fet malbé, no patiu. Quasi bé ja hem acabat la recepta, només mos queda colar, filtrar amb una malla fina degut a que algo de polpa sempre solta i ficar-ho en una botella. Què? Ja heu endevinat què és el que m'ha estat fent fins ara? Una cosa que no és licor i que ha fermentat, deixant de banda que el títol del vídeo segur que ja us ho revela. Estic segura que a partir d'ara, quan us peleu una poma o simplement ne trobeu alguna de picada, la guardareu per fer vinagre de poma.